vam fer un primer projecte sobre les dones grans lesbianes, perquè era com una manera de visibilitzar-les novament, perquè moltes havien sortit de l'armari i es trobaven que sovint havien de tornar a entrar, no? Però no va acabar de sortir, perquè la visibilitat lèsbica costa que les dones lesbianes es visibilitzin. Llavors vam canviar per una cosa més àmplia, que és el que és avui l'exposició, no? Que és allò de mostrar la diversitat de les lesbianes, tant en la pròpia orientació sexual, perquè moltes ens pengem l'etiqueta de lesbiana, però igual la pràctica no és únicament aquesta, i després la diversitat d'orígens, de llengües, inclús de feines, d'ubicació territorial, i aquesta era la idea, no? Va a Reus, va a Vic, està negociant Badalona, volem portar-la a les Terres de l'Ebre, tenim Esplugues, i que volti, no? Que es vegi la feina i que sobretot que la gent vegi que som moltes, som diverses. Qui ha fet la feina, diem, de coordinació de forma ha sigut el Cisco Parés amb l'associació Llumull, que tenen eternament agraïdes, que tenen un local als Pallaresos, al costat de Tarragona, un local que es diu Pàrquing, i segurament també la portarem allà, encara no sabem quan, però volem, no? La voluntat és que no sigui un projecte únicament nostre, sinó que sigui un projecte en evolució, en creixement, que no es quedi només en l'exposició al catàleg, sinó que vagi creixent i que corri per tot arreu. Estic superagraïda i encantadíssima amb totes les dones que han col·laborat amb nosaltres, perquè a més s'han deixat fer el que hem demanat, s'han despullat completament l'ànima, i jo el que més destacaria és la valentia que han tingut de ficar-se davant d'una càmera a no saber el què, perquè de fet elles quan han vingut a l'estudi elles no sabien res del que anaven a fer, només una sessió de fotos i una entrevista, però no sabien ni el que tenien. De fet, no tenien que fer res. O sigui, el tema era portar-los amb un plató completament buit on havia una cadira i a partir de la cadira cada una ha fet el que ha volgut amb aquesta cadira, no? Que era, de com te sentes, no? Què faries tu amb una cadira, no? Què et ve de gust fer i no t'has atrevit mai a fer, no? Saber que s'exposen, que serà una exposició i que aquesta exposició anirà arreu, i que és possible que vagi al teu poble, no? D'alguna manera, i clar, això molta gent l'ha tirat enrere. Hi ha hagut gent inclús fora de l'armari li ha costat donar tan clarament la cara, no? L'exposició formés part d'un procés i que ni tan sols sigui al final del procés, sinó que segueixi creixent, no? La idea és que el blog segueixi creixent, encara que no sigui ja amb sessions tan, diguem, professionals, sinó que sigui una cosa més popular, no? Més que la gent que vulgui ens expliqui algunes coses de la seva vida, ens deixi fer alguna foto i la puguem penjar, de cara a que aquesta visibilitat i aquesta diversitat no es quedi només en el que és l'exposició, sinó que es pugui veure després, en aquest cas a les xarxes socials, no? Però que segueixi creixent, no?